En els cels se senten cors d'àngels cantant lloances al Rei de Reis, el que va vèncer la mort i ens va donar la vida eterna. En la creu, Jesús va carregar amb els nostres pecats i el seu amor ens va redimir. El tercer dia es va aixecar d'entre els morts, victoriós, sobre el pecat i la mort. L'alegria de la seva resurrecció és indescriptible, com un sol radiant que il·lumina la foscor del món. I el seu amor és un riu capdalós que flueix sense fi, portant-nos a la presència de Déu i omplint-nos de pau i esperança. Quina alegria sento en el meu cor al saber que el meu Salvador viu i que el seu amor és més gran que qualsevol cosa en aquest món. Quina emoció saber que res ens separarà del seu amor. Thank you.